Senyores i senyors, bones tardes i benvinguts a una nova emissió de Salut i Força, el programa de Sanitat i Medicina de Figui Televisió. La reproducció assistida és probablement un dels àmbits de la ciència i la medicina que més ha evolucionat al llarg dels darrers anys. De fet, tant és així que avui en dia les expectatives d'un gran nombre de persones i parelles afectades per problemes d'infertilitat han augmentat de manera més que notable. A les nostres illes, IVI Mallorca és l'equipament de referència en aquest tipus d'assistència. Avui parlarem amb la seva directora, la doctora Clara Colomé. Posteriorment, donarem la benvinguda, ja en el nostre temps de tertúlia, al degà del Col·legi de Psicologia de les Illes Balears, Javier Torres. En uns temps caracteritzats per la reivindicació de la salut mental i l'increment dels trastorns emocionals a causa dels efectes de la pandèmia i també del confinament, escoltarem amb atenció el diagnòstic del nostre il·lustre convidat. A la taula de debat participaran la psicòloga Marta de la Cruz, la vicedegana de la Facultat de Medicina, Margalida Giri, i també el periodista de Salut i Força, Joan Sastre. Ara ja sí, donam el sus en aquests 70 minuts de televisió en clau de salut que ja comencen. Benvinguts a Salut i Força. La reproducció assistida és una tècnica cada vegada més implementada a la medicina actual utilitzada pel tractament de la infertilitat. Fonamentalment, el procediment consisteix en l'extracció dels òvuls existents als ovaris per tal de mesclar-los posteriorment amb esperma i obtenir-ne embrions. Hi ha diferents tècniques de reproducció assistida, però el més important de tot és posar-se en mans dels millors professionals. A la nostra illa tenim la sort de comptar amb el centre IVI Mallorca, ja ho veus en imatges, amb dos equipaments, una a Palma i altra a Manacor. Al capdavant s'hi troba la seva directora, la doctora Clara Colomé, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona i especialista en obstetrícia i ginecologia per l'Hospital Universitari de Xeus. Igualment, compta amb un màster en reproducció humana convocat per l'Institut Valencià d'Infertilitat i impartit per la Universitat Rei Juan Carlos. La doctora Colomé col·labora des de l'any 2015 amb el grup de joves experts de l'Associació Espanyola per l'Estudi de la Menopausa i va obtenir el grau de suficiència investigadora per la Universitat Autònoma de Barcelona amb el seu estudi sobre sagnat vaginal excessiu durant l'adolescència. Doctora Clara Colomé, com està? Benvinguda a Salut i Força. Gràcies per conversar amb nosaltres avui a Figui Televisió. Gràcies per convidar-me. Bé, primer de tot, la primera pregunta és un poc més pedagògica. En què consistiria la reproducció assistida? La reproducció assistida és una part de la ginecologia molt jove, molt important i que molta evolució en aquests anys, però jove perquè podem dir que la primera recent nascuda d'un tractament de reproducció farà aquest estiu 45 anys. Jo sempre dic que tinc la sort de conèixer els que van originar aquesta ciència i poder compartir taula amb ells, i això és una meravella. Vostè diu que és una sort, 45 anys, però ha evolucionat moltíssim per bé. La ciència, qualsevol patologia, per la infertilitat i la reproducció, cert és que ha evolucionat molt i ara com a experta mos ho contarà. Però, seguint amb aquesta pedagogia, com s'obtenen els òvuls, com s'obtenen l'esperma, com se fa aquest procés de reproducció assistida? L'esperma acostuma a ser fàcil, són ejaculacions dels homes, obtenim aquella mostra. Els homes que no poden tenir una ejaculació podem tenir també una biòpsia testicular, si és necessària. I en les dones actuem d'una altra manera. Les dones, el que és important, i això potser em faré una mica més llarg perquè ho entenguem, però per mi és molt important, perquè a vegades els pacients no acaben d'entendre, no? Nosaltres, les dones, naixem amb tots els òvuls que utilitzarem en la nostra vida. Se'ns fan quan som embrions dins de l'úter de la nostra mare. Que, a més, tot i que ho volem d'un sol òvul, posem en marxa un grup d'òvuls, d'acord? Cadascuna, depenent de la reserva que tinguem, posarem en marxa un número definit d'òvuls. Que, a més, un ovularà i els altres desapareixeran. El que fem és, amb medicaments, amb FSH, que és la mateixa hormona que nosaltres segreguem normalment, però a dosis més altes, fem que tots aquells fol·licles, els fol·licles són els globus on dins hi ha l'òvul, que han començat aquesta carrera cada mes, el que fem és que se sentin atrets per arribar a l'ovulació i que arriben a l'ovulació. Un cop arribat en aquest punt, això són 10 dies, anem a quiròfan. I dins de quiròfan, sota anestèsia, el que fem és amb una agulla aspirem i obtenim els òvuls. Però no agafem res, o sigui, no agafem res que la pacient no anés a perdre aquell mes, ni tampoc podem multiplicar aquells fol·licles o aquells òvuls que les pacients no tenen. Aquest és el gran secret. I en aquest procediment de reproducció assistida podem dir que qualsevol tipus d'efecte secundari, doctora?
Sí que et puc dir que dins d'aquesta evolució que hem tingut de la medicina de reproducció, un dels grans avenços és que abans teníem una complicació només lligada amb aquest tipus de tractaments, que era el síndrome d'hiperestimulació ovàrica, que és que anàvem a tenir tants òvuls perquè necessitàvem aquells òvuls, perquè és or per nosaltres, perquè en tenim molt pocs i la manera que se tiri és amb una intervenció, que les dones a vegades anaven doncs, massa estimulades i després podien tenir alguna complicació. Actualment tenim moltes maneres d'evitar aquests processos. Podem utilitzar diferents molècules, podem dir maneres que tot aquest risc disminueix moltíssim i és quasi, no diria zero, però quasi zero. Quines serien les principals tècniques de reproducció assistida que s'apliquen a IVI Mallorca? Mira, en aquests moments, jo sempre explico, hi ha com una escala no?, de tractaments. Hi ha els tractaments del que és la inseminació, que és només deixar el semen dins de l'úter. Després passem a la fecundació in vitro, que ja seria agafar aquest òvul, aquest espermatozou, juntar-lo, fer l'embrió i posar-lo. Després el FIP amb estudi dels embrions genètics, que poden ser pels cromosomes, per malalties específiques d'algun gen, d'acord? I això ja seria fer els embrions, agafar unes cèl·lules i analitzar si aquest embrió genèticament està correcte. Després hi ha la donació d'òvuls, d'acord? Que ja és un procés en què hi ha la participació d'una donant d'òvuls. Després hi ha la tècnica, per exemple, ROPA. La ROPA és la tècnica de donació d'òvuls entre parelles de dones, d'acord? Hi ha la preservació de la fertilitat. Són dones doncs, que tenen previst doncs, retrasar la seva maternitat i prefereixen guardar aquells òvuls que tenen una edat més jove que el que elles tenen previstes de ser mares. I després fem alguna tècnica, com la tècnica de, que li diem rejuvenecimiento ovárico, que és intentar doncs, aquelles dones que tenen una baixa reserva intentar activar certs fol·licles que potser estarien com adormits, per dir-ho així. Parlem una mica d'IVI Mallorca. Quin tipus d'atenció i assistència és, sobretot, senya d'identitat d'aquesta marca tan coneguda a nivell de prestigi? Bueno, primer de tot, el que intentem és que sigui un acompanyament global. Òbviament tenim els ginecòlegs, tenim la infermeria, però tenim la nostra psicòloga, tenim el nostre genetista, tenim un uròleg que ens acompanya també, tenim un acupuntor. Doncs intentem que aquella pacient que entri a les portes de la clínica doncs se senti acompanyada per tots nosaltres, òbviament tot l'equip d'administració que també ens ajuda i que se sentin acompanyades amb tot aquest servei que és multidisciplinar, perquè al final doncs, hi ha el factor dona, el factor home, el factor parella i tot això s'ha de treballar de diferents vies. No? Però en aquest recorregut que ara volia parlar-li d'això, és a dir, és evident que hi ha dones o que hi ha parelles que els hi costa, que això, que aquest primer dia com que angoixa, com que és una barrera que després, una vegada ja se posen en mans dels experts, ja tot va més fluid, no? Sí, hi ha una mica de tot. Hi ha la gent que, doncs, que necessita aquest recolzament des del minut zero, n'hi ha que ho van necessitant a poc. La feina de la psicòloga per mi és bàsica, és una companya doncs, que pot fer aquestes visites, fa tallers, dona tot d'eines per intentar ajudar, perquè com després xerrareu, doncs, la part psicològica és molt, molt important i ens ajuda moltíssim. I jo sempre els explico als pacients, a mi m'agradaria dir-los, mira, ens ha tocat agafar l'autopista, ens ha agafat agafar la carretera de corbes, però desgraciadament no ho sabem. I és una motxilla que ens posem, que quan comencem el tractament de reproducció ens posem la motxilla, comencem a caminar i a vegades ens toca el camí de corbes i a vegades agafem la directa i en peatges. No? I això és a vegades el que ens costa més explicar i viure, perquè fins i tot nosaltres a vegades no tenim aquesta visió fins que no anem fent el tractament. I quant temps dura aquest tractament, depenent de cada cas, evidentment, i sobretot què se pot fer i què no per assolir l'èxit, no? Perquè hi ha coses que no es poden fer, evidentment, durant un temps. Mira, el temps, òbviament, depèn de les pacients, però un tractament de reproducció, el que és l'estimulació, dura 10-15 dies. Però després, de fet, si fem un estudi genètic, si s'ha de fer una transferència més endavant, poden passar un temps des d'un mes, hi ha pacients que poden trigar molt més. No? Per mi el que dius que podem fer, que no podem fer, per mi l'ideal seria no arribar-hi. És a dir, per començar, el factor d'edat en la dona és crucial per als resultats. Doncs que no arribéssim allà. Jo sempre dic, quan una pacient em ve, diu, vinga a saber com està la meva reserva ovàrica. Jo a vegades els dic, és que jo miro el teu DNI i ja sé que només si tens més o menys de 35 anys, et diré, o queda't embarassada, o si no tens planificat, congela't els òvuls. Vull dir, i el millor i el més important seria que tots siguéssim molt conscients que la reserva ovàrica de les dones és finita, d'acord, i que va lligada a l'edat. Per això és el més important. Després, si hem arribat i ja el nostre DNI ens diu que hem passat aquesta edat, òbviament, salut, no fumar, dietes que fossin el més amb antioxidants, cuidar-se, vull dir, tot això ens ajudarà
a tenir millors resultats. I doctora, és evident que les persones, la societat, les parelles, les famílies evolucionant. Quin és el target de pacient que ve ara mateix darrerament a Eivi? És a dir, ja ho ha dit abans, dones que són parella, mares tot fredines, no? Efectivament. Òbviament, tot el que ens deixa la nostra llei, que és a dir, som tota dona d'entre 18 i cap als 50 anys que poden fer un tractament de reproducció assistida, poden venir cap a nosaltres al target, doncs això, parelles que no s'han quedat embarassades. Sí que és veritat que puc dir que des de la pandèmia cap aquí hem augmentat quasi un 210% de les noies que es congelen els òvuls. Moltes dones ens han vingut doncs, que aquests 2 anys no, de pandèmia havia canviat la seva visió o no havien pogut tenir contacte social o les seves feines veien que començaven en aquell moment a ser un motor important en la seva vida i ha augmentat moltíssim aquesta preserva de la fertilitat cap a doncs, bueno, veure cap al futur. I ja comencen, algunes de les que van venir just després de la pandèmia, ja comencen a venir a buscar els seus òvuls. I la veritat és que bueno, per una dona de 35, tenir els òvuls congelats 35 o venir en 37-38, els hi pot canviar el resultat. I en aquest perfil de pacient, vostès tenen dades d'èxit, tant per cent, evidentment, va per franges d'edat, és evident, i de si aquest pacient té una patologia crònica, cada cas és un món, sí. Però tenen dades d'èxit? Sí, com dius, i parlaré molt d'aquesta edat dels 35 anys, però és una edat per nosaltres molt clau. Llavors, els pacients de menys de 35 anys, et puc dir que els resultats més o menys amb una fecundació in vitro, una transferència, està damunt d'un 60%. A partir d'aquí, tot depèn de quan arribem a tenir un embrió que sigui de bona qualitat. Si aconseguim tenir un embrió de qualitat, aquest percentatge es manté un 60%, o fins i tot fem una ovodonació, un 60% o 65%. El que passa és que amb el grup aquest entre 35 i 41 anys, el problema que tenim és aconseguir tenir un embrió que sigui de bona qualitat. I això sí que va menguant quan anem passant les edats. No? A partir dels 38 anys sabem que una tercera part dels embrions seran de bona qualitat. Quan dic de bona qualitat és que genèticament són correctes, d'acord? 40-41 ja són 19%. Llavors, el que ens costa és arribar a aquest embrió. Un cop el tenim, les possibilitats són altes. Més enllà del poder adquisitiu de cada persona o cada parella, hi ha un tant per cent màxim? És a dir, hi ha un moment que vostè diu, miri, és que no ha funcionat, és a dir, o se pot continuar intentant amb esperança? Sempre personalitzem i al final sempre ens seguim amb les parelles, ho parlem, ho xerrem, tot depèn de com hagi anat el cicle. Si doncs, una parella doncs, ha fet molts de cicles i no ha aconseguit tenir un embrió doncs, de característiques bones per transferir, doncs aquí potser els hi canvies el tractament, els hi ofereix un altre tipus de tractament. Pacients doncs, que no tenen, per exemple, reserva ovàrica, doncs aquí els hi has de dir, amb els teus òvuls doncs, potser no podem fer el tractament, hem de canviar de nou de tractament. O sigui, acabes personalitzant. No hi ha un número. No és a dir, n'has fet 3, això no ha funcionat. No, perquè com dius, has de personalitzar, hem de saber per què no ha anat bé. Doncs, per exemple, pel semen, ha sigut pels òvuls, ha sigut perquè no ha tingut embrió. Perdona sempre la tecla, no? Exacte, i al final acabem doncs a vegades veus, doncs, hem fet dos transferències, no ha anat bé, també hi ha el servei que no hem comentat abans, immunologia, també ens està ajudant molt. Doncs anem veient cap a on podem ajudar. Vostè és conscient que fan feliços la gent? Això esperem, és el nostre objectiu cada matí quan ens aixequem. Haurà vist plorar d'alegria? Molt. Molt, i és molt emocionant, i ara m'emociono, perquè quan ho has lluitat i el moment que te'n vas i que estem reprenent les abraçades, per fi, estem reprenent les abraçades, que durant 2 o 3 anys no hem pogut, dèiem adéu així, és molt emocionant, és molt maco. Doctora, ha passat de puntetes, dic 5 cèntims un pot de quina persona se pot adherir a aquests tractaments, però m'agradaria repassar amb vostè la normativa legal actual en un país molt modern que evoluciona, on en 16 anys pots avortar sense el consentiment de ton pare. És a dir, qui pot sotmetre's a aquests tractaments? Quina dona? En aquest moment, dones de més de 18 anys poden fer una punció ovàrica. Ara de ser major d'edat, eh? Exacte, de ser major d'edat. I no, la llei que ens diu és fins la menopausa, d'acord? No posa edat. El que sí que hi ha un consens de tots els centres de reproducció que és més o menys cap als 50 anys. Però no és compleixes els 50 anys i ja no hi pots entrar, sinó valores mèdicament i aquella dona pot entrar o no pot entrar dins un tractament de fertilitat perquè el que has de pensar sobretot si, com està la seva salut, quin és el seu estat en aquell moment mèdic per pensar doncs, que ha de desenvolupar un embaràs i ha de tenir un infant.
És veritat que sempre hi ha un debat, no? És el poder adquisitiu d'aquest tipus de tractaments que, lògicament, no són fàcils ni són econòmics i que, evidentment, per tenir un alt port nivell d'èxit, evidentment, has de tenir la millor tecnologia, els millors professionals i la millor, és evident que és una despesa. A més, hi ha aquest debat sempre de si la pública no arriba suficientment, hi ha llista d'espera i vostè comprèn que és un tractament que no pot tothom adreçar-se. Esclar, nosaltres sí que el que fem és personalitzar i intentar adaptar-nos a les seves necessitats i en aquest sentit sempre intentem fer aquell esforç per poder estar al seu costat i acompanyar-los. Sí que ja tenim la sort, no?, que hi ha seguretat social i que hi ha aquesta cartera de serveis i després tenim aquesta sort també, jo crec que immensa, que tenim, que al nostre estat tenim un dels, bueno, tenim els pioners de la reproducció assistida a Europa, quasi del món. I tenim uns centres que la veritat és que fan venir els pacients internacionals a fer-se els tractaments a Espanya, vull dir que tenim aquesta sort. De totes maneres, tot és una qüestió de prioritat en sa vida, perquè hi ha gent que se demana un préstec per un cotxe molt car, i si tu, el teu son és sa pare o mare, és a dir, es bo de fer. Has de prioritzar sa vida, no? Aquí cadascú, doncs ell, cadascú pren les seves decisions, està clar. Quina importància té per a Mallorca sa part psicològica d'acompanyament que ha comentat abans? Nosaltres és el 100%, de fet, sempre oferim a la primera visita, doncs, si volen anar a la nostra psicòloga. I com et deia, com a vegades també els pacients els costa fer gas aquest pas, tenim aquests tallers, els hem fet online, els fem presencials, per començar a tenir aquest contacte, no?, amb el recolzament, aquest acompanyament psicològic de les pacients. Pot explicar una mica més detalladament què consisteix aquesta pràctica d'acupuntura? L'acupuntur el que ens ajuda sobretot és a nivell, doncs, alguns punts, doncs que ell considera que són necessaris, i t'ho explicaria molt millor que jo, no? Però també a vegades relaxar, també, doncs, hi ha estudis que refereixen, doncs, que també pot anar molt bé a la vascularització de l'úter, però ens ajuda molt al complement aquest, doncs, de multidisciplinar del tractament de la pacient. Doctora, fa poc se va celebrar el 8M, no?, el Dia Internacional de la Dona. Vostè és un clar exemple de persona que ha arribat molt lluny i ha dirigit una clínica important de Mallorca, ha desenvolupat la seva carrera professional. Tal de bo és aquest el motiu que la dona avui en dia tardi tant, és a dir, vol triomfar professionalment i té tot el dret del món i per això es posa tard a la maternitat, o ha de renunciar i ser mare abans? Doncs aquest és un gran debat. Nosaltres, els pacients, ens acostumen a parlar molt d'això, doncs, que en aquests moments no em va bé, o pacients que en parella també, que diuen no, és que no, jo no estàvem, i a les oposicions, el que fos... Ara no puc. Exacte, ara no puc, no? Al final els homes ho poden anar fent, que també caduca. El semen, clar que no, però sí que també a partir dels 40 anys el semen tampoc és de tan millor qualitat. També a vegades que tenim aquesta sensació que als homes no els hi passa el temps. Però les dones, doncs, potser en el moment ideal no hi ha tampoc aquell potser recolzament, no?, de la societat en què tinguin els fills abans. Llavors, bueno, aquesta idea de la preserva ens pot ajudar a tenir els fills quan desitgem, amb uns òvuls de millor qualitat. Tot i que jo el primer que faig quan ve una pacient és que abans d'embarçar, abans dels 35 anys. Això és el missatge que hem de fer tots els ginecòlegs. Això és la Bíblia per vostè. Sí. Ara que deia vostè del tema de que caduca l'esperma, però com a darrera qüestió, que me ve al cap el papà de Julio Iglesias, l'Ortega, que han estat pares molt, molt grans. Sí que m'agradaria xerrar del cas d'actualitat màxim. Jo entenc que vostè ha de passar de puntetes, però l'obligació del periodista és demanar. Anna Obregón, és a dir, en 68 anys, és a dir, aquí en Espanya no és legal. Quina opinió té vostè d'aquest procés? Nosaltres, al final, el que hem de pensar és que el que hem de fer és seguir la llei. La llei, en aquests moments, diu que no es pot fer la subrogació uterina aquí a Espanya. Hi ha molts debats oberts, hi ha molts de temes a xerrar i en aquests moments no ho podem fer. Nosaltres sempre diem ajudem a les famílies dins el marc de la legalitat i això és el que seguirem fent. Sí que és un poc injust que la gent jutgi, no? I hi ha Machac i en Obregón, cadascú ha de complir seus somnis, no? Exacte. Per mi jo crec que és el més important. Vull dir, cadascú ha de decidir, doncs com realitzar aquesta paternitat o maternitat. Nosaltres ho fem seguint la nostra legalitat i si en algun moment, doncs, la llei espanyola canvia, doncs, òbviament, l'aplicarem i ajudarem les famílies seguint aquesta llei. La darrera doctora més personal que suposa dirigir i coordinar un centre en la marca IBI mundialment coneguda. Doncs he de dir que un gran repte, una gran il·lusió i un objectiu professional molt, molt potent, molt potent i amb molta responsabilitat i sobretot intentar, doncs, que aquest projecte, no?, d'IBI, doncs, segueixi tan, tan important i sigui així tan bé. Doctora Caracolomé, coordinadora i directora d'IBI Mallorca, ha estat un plaer avui conversar amb vostè sobre fertilitat i medicina reproductiva i fins una altra. Gràcies. Un plaer. Gràcies.
La tercera edició de les ajudes destinades per part del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de les Illes Balears a projectes de caire social ha recaigut enguany en l'àrea de gent gran de Creu Roja. D'aquesta manera, el COIBA ha otorgat la quantitat econòmica de 5.000 euros a l'iniciativa de Creu Roja denominada Dones que es cuiden, adreçat a l'acompanyament de dones d'edat avançada que presenten riscos de patir una situació de violència de gènere. Nosaltres vam començar fa 3 anys amb les convocatòries d'ajudes a projectes socials. Dins d'aquestes convocatòries, la nostra intenció era col·laborar amb totes aquelles institucions, associacions, ONGs, que tinguessin projectes o iniciatives locals que millorassin la salut i la qualitat de vida de les persones. No? En aquest projecte, crec que el més important ha estat l'impacte i la contribució que té la prevenció, la conscienciació i pues, treballar en l'erradicació de la violència masclista, la igualtat entre homes i dones, i sobretot la importància de que va dirigit a un col·lectiu que està doblement invisibilitzat, que són les dones majors, que ja són invisibles moltes vegades, i a més dones majors víctimes de violència masclista. O sigui, crec que l'impacte és molt important, és un projecte que esperem que se pugui desenvolupar no només aquí, sinó que se pugui estendre a tota la comunitat. El projecte Mujeres que se cuiden, Dones que es cuiden, es la última incorporación de proyectos a un programa muy amplio de atención integral a mujeres y hombres mayores. El proyecto nace de una necesidad detectada de visibilizar el perfil de mujeres mayores de 65 años que han sufrido, sufren o están en riesgo de sufrir violencia de género por parte de sus parejas o de su entorno más cercano. Por ser el primero en su género, este proyecto está más acotado dentro del municipio de Palma y también se dirige, su objetivo es atender a unas 25 mujeres en un principio. Queremos que este proyecto piloto crezca, que coja fuerza y poder también desarrollarlo desde el resto de nuestra red de oficinas y asambleas locales en todo Baleares. I crec que serà un projecte realment interessant que ens obrirà el millor pas a altres projectes i a continuïtat per intentar detectar aquesta lacra que diguen que poden tenir dins la societat. Comentar també que s'han presentat de 7 projectes, que és veritat que van començar amb poqueta repercussió d'aquests premis, aquestes beques que donen i de cada any pues, se presenten més projectes. Dic que tots eren de molt bona qualitat, molt interessants i esperant que s'aconsegueixin pues, no, d'obvés per poder-los desenvolupar. Sí que és veritat que nosaltres vam valorar aquest perquè complia de més amb un dels criteris que nosaltres tenim, és l'atenció l'envelliment i l'atenció també a les dones víctimes de violència masclista. Donar les gràcies per haver-lo desenvolupat, donar les gràcies a Creu Roja, perquè em sembla un projecte pues, molt interessant i va ser el millor valorat. Un projecte piloto que pretende... La Legionella majoricensis és la primera espècie d'aquest patogen descrita a Espanya i la número 64 a nivell mundial. El bacteri va ser aïllat l'any 2012 per part de l'empresa de salut ambiental Biolínia després de realitzar un estudi a l'aigua calenta emesa per la dutxa d'un centre hospitalari. L'investigador mallorquí i director científic de Biolínia, Sebastià Crespí, és l'autor principal de l'article que informa d'aquest descobriment publicat a la premsa científica internacional. Biolínia és una empresa del camp de la sanitat ambiental i de salut pública que fa consultoria, anàlisis ambientals i cursos d'entrenament per manipuladors, operaris de piscines, operaris d'empreses d'aigües i similars. Nosaltres fem anàlisis rutinaris amb aigües per detectar legionella en hotels, hospitals i indústries vàries. Amb un d'aquests anàlisis, a l'any 2012, d'un aigua procedent d'un hospital, ens vàrem trobar una legionella que era diferent a les que habitualment ens trobàvem. Vàrem veure que podria ser
una espècie nova i la vàrem doncs, estotjar, la vàrem guardar congelada per més endavant poder-la identificar o poder-la caracteritzar més bé. I aquesta ocasió va sortir al cap d'uns anys, amb una conversa que vàrem tenir amb el doctor Toni Van Nassa, de microbiologia de SUIB, i ell va convenir en col·laborar per tractar de caracteritzar-la millor, identificar-la i publicar-la. En el 2017, podem dir, els primers fruits ja ens indicaven que era un microorganisme totalment diferent a totes les legionel·les conegudes en aquell moment, i varen continuar en el que és l'analítica exhaustiva del genoma. Això ens va dur a confirmar el que ja sospitàvem i a proposar-ho oficialment en una publicació que ha sortit ara, que vull destacar que ha estat multicèntrica i multifuncional, és a dir, que hi ha molts de centres especialitzats en diferents tasques i que han col·laborat en la seva part a la caracterització i des de molt de punt de vista estan parlant de caracterització com a fenotípica, bioquímica, genòmica, sensibilitats i resistències a antibiòtics. Hem analitzat pràcticament, podem dir que aquesta nova legionella majoricensis, el que és la seva composició en paret cel·lulars té en paret cel·lular el que són la composició dels lípids i ho he de dir tècnicament, les ubiquinones, que són dues característiques molt importants a l'hora de caracteritzar i diferenciar les legionelles. Això és un anàlisi quimiotaxonòmic, que es diu, i que té uns lípids i unes ubiquinones, unes molècules bastant diferents. A part d'això, una cosa que destaca molt és la seva temperatura òptima de creixement. Si bé creix a 37 graus, però com solen créixer els patògens habitualment, i les legionel·les en general, aquesta ja és una de les coses que va cridar l'atenció en el moment del seu aïllament és que creixia òptimament a 30 graus. A dia d'avui no tenim constància de que infecti la seu humà. Ara bé, ara que ja té nom, i hem de veure si aquestes futures legionel·les que estan infectant humans i que a vegades no acaben de posar-li noms i llinatges, sinó que es deixen com una legionel·la SPP, és a dir, sense especificar, i de lo millor ens surt aquest nou microorganisme. Per això està per veure. Aquest descobriment és una mostra més de la tasca de treball de formiguetes que fem a la investigació bàsica. Representa pues, tenir, haver posat nom i llinatges a un nou microorganisme. És un, com diu el meu col·lega el doctor Crespí, és un granet d'arena en aquest món, sobretot de les legionel·les, que, i jo a vegades ho dic, tant en el món microbià en general com en el món de les legionel·les, possiblement queda molt per descobrir, hi ha moltes noves espècies a descobrir. De fet, ja estan treballant en noves espècies de legionel·la i en aquest laboratori de microbiologia de SUIB, i també tenim, som bastant actius amb aquesta tasca. Aquesta troballa ha estat fruit de la col·laboració entre Biolínia, que és una firma, efectivament, que desenvolupa la seva feina essencialment en el sector privat, i l'universitat, una corporació pública que se dedica essencialment a la investigació i a l'educació. Nosaltres aquí podem fer dins un cert nivell, podem fer recerca, podem fer investigació, però òbviament el nostre focus no és investigació, som una empresa de servei, assistencial, diguem-ne.
Obrim, amigues i amics, el segon tram del nostre programa i ho fem com es costum amb el nostre espai de tertúlia que avui compta amb la presència del degà del Col·legi Oficial de Psicologia de les Illes Balears, Javier Torres. Fa poques setmanes el nostre convidat va prendre possessió per quarta vegada d'aquest càrrec que ha vengut desenvolupant juntament amb els seus equips que ha dirigit amb una clara vocació de servei a tota la població i a la seva professió. Ell és llicenciat en Psicologia per la Universitat de Barcelona i especialista en Criminologia per la Universitat de les Illes Balears i Javier Torres exerceix des de l'any 91 com a psicòleg forense de l'Institut de Medicina Legal del Jutjat de Palma, adscrit al Ministeri de Justícia. Igualment, és vocal de la Junta del Govern del Consell General de Psicologia a nivell nacional on coordina l'àrea d'intervenció psicològica en emergències. Compta també amb l'acreditació de psicòleg expert en aquest tipus de situacions i amb el títol de suficiència investigadora atorgat per la UIP. Javier Torres, sigui molt benvingut avui a Escut i Força, un plaer conversar una miqueta amb vostè, sobretot aquests dies després de la presa de possessió oficial i la presentació de la nova junta. Enhorabona. Moltes gràcies i un plaer estar aquí per segona vegada. Salut i Força va estar present en aquesta presentació de la junta, en la consellera. Com va ser? Varen sentir un discurs molt reivindicatiu, senyor Torres. Sí, la verdad es que era una ocasión, la toma de posesión, para transmitir pues, cuál es la situación actual de la psicología en el ámbito de la Comunidad Autónoma de las Baleares y aprovechando que había gente conocida desde el ámbito de la política, desde el ámbito de entidades sociales, ONGs, la universidad, el ámbito académico, pues de alguna manera trasladar públicamente la situación actual y un poco las demandas o reivindicaciones que en esa nueva etapa vamos a hacer desde el Colegio Oficial de Psicología. En aquest sentit, ¿quiénes son las reivindicaciones o sobretot los objetivos que es marca vostè en aquest nou mandat? Bueno, además del cuidado, y además es que hay que cuidar a todos nuestros colegiados y colegiadas, lógicamente, pues cada vez ofreciendo mayores servicios dirigidos a ellos, hay dos temas muy importantes hoy por hoy para nosotros y es la atención psicológica en atención primaria y en el ámbito educativo. Yo creo que son dos frentes que vamos a tener que trabajar duro y de forma vehemente para conseguir que tanto en atención primaria como en el ámbito educativo, en los centros educativos, pueda haber un profesional de psicología en cada centro de salud de atención primaria como en cada centro educativo. ¿Es una falacia? No. Hay que trabajarlo, habrá que lucharlo, evidentemente, y habrá que ser muy insistentes porque creemos que debe ser así, sobre todo por la situación que estamos viviendo actualmente a raíz de la pandemia. Vostè va deixar una frase que em va marcar perquè és real, és a dir, vostè va dir que la salut mental no és cap caprici. És una realitat que la pandèmia ha fet o ha generat més demanda de la necessitat psicològica d'un expert perquè hi ha més patologies? Bueno, yo creo que hay que decir que antes de la pandemia había problemas de ese tipo, de salud mental, problemas de bienestar emocional, pero es verdad que con la pandemia pues, se ha visibilizado más. Eso significa que la sensación que hay es que hay más problemas ahora. Posiblemente sí. La verdad es que no hay estudios científicos en donde se clarifique si es porque se ha visibilizado más o porque a raíz de la pandemia ha habido un aumento. La realidad es la que hay, es verdad, es decir, hay un aumento de problemática psicológica en la población a raíz de la pandemia y yo creo que ahí hemos tenido que poner sobre la mesa pues, todos los esfuerzos y todos los recursos para poder atajar ese problema. Eso que antes se hablaba que era pues, una ola de salud mental, no, eso no es una ola, eso es un tsunami. Es un tsunami porque lo estamos encontrando y el problema para nosotros es que no todo el mundo puede acceder a una atención psicológica gratuita. Eso es un problema. Entonces hay listas de espera de varios meses, incluso en el ámbito privado, en la consulta privada, y eso es muy grave. Hay muchas personas que no pueden acceder a la consulta privada porque económicamente no pueden, ¿no? Por eso la frase de que el tratamiento psicológico no es un artículo de lujo, ni es un capricho de la ciudadanía. Todo el mundo se plantea el derecho a la asistencia sanitaria. Pues hay que plantearse el derecho a la asistencia psicológica. El daño psicológico es tan importante como el daño físico. Que interessant aquesta reflexió. Senyor Torres, ja sé que vostè ve avui una tertúlia, si li sembla, no m'ho anar pas en els tertulians perquè enriquesquin més aquesta entrevista. Un segonet i continuem xerrant.
Com dèiem, avui ens acompanyen dos tertulians del programa. Primer presentarem a Marta de la Cruz, és coordinadora i directora, a més de psicòloga, de l'Institut Hipòcrates, especialitzat en addiccions. Marta de la Cruz, com està? Bon vespre, què tal? Encantada d'estar aquí, com vosaltres. Ha passat, pràcticament ha canviat de butaca. Fa uns mesos ens vas visitar, va explicar exactament què fa l'Institut Hipòcrates, però avui és interessant amb el degà del col·legi, que avui un punt de vista d'una psicòloga, o sigui que supos que tindrà preguntes interessants per després fer-la, no? Estoy encantada de estar aquí con vosotros y bueno, enhorabuena por esta nueva elección y este nuevo reto de 4 años. Mi primera pregunta tiene que ver con esto que decíamos de que hay que invertir, ¿no?, en el sistema educativo, y esta presencia de los psicólogos en los colegios es fundamental, estoy totalmente de acuerdo. Pero me gustaría saber un poco cuáles son los retos que creen que tenemos que abordar en el ámbito educativo, que para mí yo creo que son muchos. Pues, ¿no? Claro, vamos a ver, el ámbito educativo es un ámbito muy amplio, uh-huh, en donde ahora estamos viendo toda la problemática que hay. Hace poco, con Vivexit, sacó a la luz, bueno, publicó unos datos sobre ideación suicida en el alumnado. Realmente son cifras muy preocupantes. Está habiendo ese problema de autolesiones en los adolescentes e ideación suicida. Yo creo que ahí habrá que abordarlo. Es verdad que se está trabajando desde Convivexit, desde la Consellería de Sanidad, desde el Observatorio del Suicidio, se está trabajando. Pero yo creo que no tenemos que bajar la guardia, porque hay un problema muy grave. No todos los menores tienen esa posibilidad de ser atendidos desde el minuto uno. Por eso que nosotros estamos reivindicando, y además vamos, ya hemos diseñado una estrategia, una hoja de ruta, que vamos a llevar a cabo desde el colegio para concienciar de la importancia de que haya un profesional de la psicología en cada centro educativo. ¿Qué va a significar eso? Pues que desde el minuto uno se va a poder trabajar con el alumno que tiene un problema, bien sea de acoso escolar, por un tema de identidad de género, por un tema de adicción, por un tema de ideación suicida, por una situación conflictiva que pueda haber en su caso, ¿no? Y se podrá trabajar desde el minuto uno, no como ahora, que es verdad que hay protocolos, hay dispositivos, pero eso no acaba, eso es como un parche, sí, en ese sentido, y lo que tenemos que hacer es atajar ese problema como lo están haciendo otras comunidades autónomas. No estamos inventando absolutamente nada. Hace poco, en Valencia, un consejo de dirección de un instituto dimitió en pleno porque no había recursos para atender todos los problemas que presentaban los adolescentes en ese instituto. A partir de ahí, la Consellería va a hacer una contratación de 300 o 400 psicólogos y psicólogas para los centros educativos. ¿Qué significa eso? Que si se quiere, se puede conseguir. Y yo creo que hemos de cuidar a estas nuevas generaciones, porque es el futuro. No podemos permitir que haya las nuevas generaciones que ya vayan creciendo con problemas psicológicos, que estén enquistados, que estén cronificados, y simplemente pues porque no se puede atajar desde el primer momento. També ens acompanya avui en aquesta taula de debat, en aquesta tertúlia, el periodista de Salut i Força, que a més és guionista habitual i ens acompanya a la redacció de Salut i Força des de fa molt d'anys i té moltíssima experiència en comunicació sanitària, com és Joan Sastre. Joan, com està? Hola, com va? Moltes gràcies. Benvingut. Un tema molt interessant avui, no? La salut mental. Endavant, quan vulgui. I tant, perquè a més és un tema de moda, però per continuar amb la referència que feia el nostre convidat de salut mental en joves, jo m'agradaria saber el seu punt de vista sobre quin és el grau d'influència que les noves tecnologies estan tenint en aquest, sembla que, empitjorament de la salut mental dels joves. Avui hi ha molt d'actes de bullying, d'assetjament, fins i tot d'abusos, que la seva finalitat és poder enregistrar-los amb el mòbil i poder després compartir-los. És a dir, que les noves tecnologies sembla que han capgirat la vida dels nostres joves i adolescents, i per tant li volia demanar això, quin és el grau d'influència d'aquests nous dispositius, d'aquestes noves tecnologies en la salut mental dels joves? Bueno, yo creo que no podemos ponernos una venda delante de los ojos ante las nuevas tecnologías. Las nuevas tecnologías han venido, lógicamente, para quedarse, y eso va a ir a más todavía, ¿no? Lo importante es hacer un buen uso de las nuevas tecnologías. Hay una realidad.
que es que el móvil ya es un elemento más en la vida de un adolescente, ¿no? Lo que pasa que es verdad que un mal uso puede llevar a situaciones de acoso a través de las redes, problemas de sexting a través de las redes sociales, y eso, incluso pornografía, y eso es lo que tenemos que controlar. Lógicamente aquí hay que trabajar la prevención y la concienciación, establecer unos límites en los menores o adolescentes, pero sobre todo en los menores. No es fiscalizar y ser controlador, es poner unos límites, porque tiene que haber unos límites. No puede ser que un menor o una menor de 8 o 10 años a lo mejor esté 4 horas o 5 horas enganchado a las redes sociales o al móvil. Hay otras cosas más también en la vida de los menores y adolescentes, pues desde estar jugando, comunicarse con otras personas cara a cara, no solamente a través del móvil, hacer actividad deportiva, estar con otras personas, pero todo esto hay que fomentarlo. Detrás, lógicamente, tiene que estar el adulto que fomente esa situación, porque es muy cómodo pues darle a un menor el móvil para que esté tranquilo, para que yo pueda estar tranquilo y yo pueda hacer lo que me interesa hacer en ese momento. Entonces, hemos de cambiar ese chip, no solamente de los menores, sino también de los adultos. Hay un trabajo interesante a hacer, pero que es un problema que tenemos ahí. Lo es, evidentemente, ¿no? Y porque además estamos hablando de que los menores son vulnerables, el adolescente también, la presión es muy importante, la presión del grupo, la presión de las redes, lo que ven en las redes, pues tema de la imagen corporal, que uno quiere parecerse a lo que aparece en las redes sociales y no siempre va a ser así. Ahí se genera mucha frustración, mucha incertidumbre y eso al final genera muchos problemas. Senyor Torres, com fan feina la psicologia i la psiquiatria? Quin és el límit de cadascuna? Són complementàries? Quina és la relació entre psicòlegs i els psiquiatres? Bueno, yo creo que eso es un debate que siempre está ahí, pero yo creo que no tiene que haber nunca ningún debate. ¿Por qué? Porque yo entiendo que en el ámbito sanitario, en el ámbito de la salud psicológica de las personas, es muy importante trabajar en equipo, psicólogo y psiquiatra. Es que tiene que ser así. ¿Por qué? Porque muchas veces la persona que atendemos, a lo mejor de forma complementaria, tiene que seguir un tratamiento farmacológico. Nosotros no vamos a hacer ningún tratamiento farmacológico, porque aparte que no podemos hacerlo, no podemos pautar un tratamiento farmacológico y nos tenemos que apoyar, lógicamente, del profesional de la medicina, en ese caso el psiquiatra, por ejemplo, y trabajar conjuntamente. Hemos de conocer también la parte médica de una persona con un problema de salud mental. Yo siempre he dicho que aquí no se trata de quién tiene más peso en ese sentido. Yo creo que es un trabajo de equipo y debería ser así. No hay cosa más bonita que en el ámbito de la sanitario, como también en otros ámbitos, lógicamente, trabajar en equipo todos los profesionales que están involucrados en el bienestar de la persona. Muy buena respuesta. Marta, endavant. Bueno, hay una cosa que yo creo que la psicología ha crecido mucho en los últimos años, en los últimos 25 años. Yo creo que nuestra labor no tiene nada que ver, ¿no? Como cada vez estamos en más ámbitos, en el educativo, sanitario, incluso hemos llegado a emergencias, en el ámbito laboral, por supuesto. Pero a mí me queda todavía la duda de este estigma que tenemos los psicólogos, muy vinculados todavía a la salud mental, ¿no? Cuando decías, ¿no?, que el psicólogo tiene que ser esa figura que tenga que sea para todo el mundo, ¿no?, y no solamente para problemas importantes de salud mental, sino para el día a día, para la toma de decisiones, ¿no? Somos una sociedad cada vez más insatisfecha, ¿no?, y yo creo que la psicología tenemos que poder llegar a más gente y normalizar de alguna manera. Sí, el tema es muy interesante porque yo creo que gracias a la aparición en medios de comunicación de personas conocidas, totalmente, de deportistas, de cantantes, pues ahora me viene a la cabeza pues Amaya, por ejemplo, y algún otro cantante, que han manifestado públicamente que en un momento determinado de su vida han tenido problemas y han recurrido al profesional de psicología como algo normal, eso ha ayudado. En los últimos Juegos Olímpicos hubo una deportista, una atleta, me parece, que justo ahí
un día o dos antes de empezar la competición, se retiró diciendo que no estaba bien psicológicamente, que necesitaba ayuda psicológica y se retiraba. Todo eso ha ayudado, de alguna manera, primero a visibilizar y normalizar esa situación. Por eso que, si os habéis dado cuenta, se utiliza ahora también el bienestar emocional de la persona, el bienestar psicológico. No se circunscribe todo a salud mental, porque a lo mejor la gente puede pensar, bueno, mentalmente yo estoy bien, yo no tengo ningún problema, yo no estoy mal de la cabeza, exacto, como se decía antes, ¿no? Por no eso se mal, habla ¿no? del bienestar emocional. ¿Por qué? Porque todos podemos pasar momentos difíciles en la vida con una afectación psicológica, pero eso no significa que puedas tener, que tengas necesariamente un problema de salud mental, como solemos entenderlo, ¿no? Por eso creo que es bueno un poco pues abrir esa... pues ese concepto de bienestar emocional, porque en definitiva es lo que hay. ¿Qué queremos? El bienestar emocional de la persona. Por eso que el profesional de psicología puede trabajar en todos los ámbitos en donde nos vamos a encontrar pues personas que en un momento determinado tienen un problema de una afectación psicológica que requiera algún tipo de ayuda. Y puede ser una intervención puntual, más inmediata que lo que la gente está pensando. Claro, claro. Igual lo que comentabas antes, de que se ha ampliado el abanico. Hace años nadie pensaba la importancia de un profesional de la psicología en el tanatorio, porque era algo impensable, es decir, ¿qué va a hacer? Bueno, pues a raíz de la pandemia se ha visto la importancia de poder trabajar con los familiares de la persona fallecida desde el primer momento. Eso es muy importante, falta mucho recorrido por hacer. ¿Por qué? Porque no todo el mundo está sensibilizado con ese tema, ¿no? Entonces, creo que hay que ir avanzando en el tema de las emergencias. Es verdad que no es un tema nuevo de ahora. El colegio, por ejemplo, tiene un grupo de intervención psicológica en emergencias desde hace 22 años. 22 años. El recorrido de 22 años es mucho, pero hay que seguir avanzando porque queda consolidar la figura profesional de psicología. Yo siempre he dicho que el colegio siempre ha trabajado al lado, quiere trabajar al lado de la administración, del gobierno balear, de los ayuntamientos, en cuanto a establecer convenios de colaboración para poder llevar a cabo dispositivos de atención a la ciudadanía. Pero esto tiene que ser algo puntual, no se puede enquistar y que se convierta en algo definitivo. Lo hacemos para, de alguna manera, visibilizar. Es necesario un profesional de psicología en ese ámbito. Ahora toca que la administración recoja el guante y haga lo que sea para conseguir que eso, de alguna manera, se estabilice. No siempre se ha conseguido, evidentemente, pero vamos a estar ahí en primera línea, como digo yo. Un reto bonito. Fa anys se solia parlar de diferents tendències a l'hora d'abordar la teràpia amb un psicòleg, i sobretot se parlava de l'escola conductista i l'escola psicoanalítica, no? Com a dos grans paradigmes de la teràpia. Avui hem evolucionat cap a un model potser més eclèctic, és a dir, els psicòlegs ja no són tan conductistes o psicoanalistes, sinó que són més una barreja de totes dues escoles? Sí, yo creo que hay que respetar también pues la orientación de cada profesional de psicología. Es cierto que hace muchos años se hablaba de dos orientaciones, como muy bien has dicho, ¿no? Psicoanalista o cognitivo-conductual, que parecía que eran las dos únicas, ¿no? Pero poco a poco eso ha ido cambiando. Y es verdad que ahora los profesionales de psicología son como más eclécticos, porque yo creo que hay que estar un poco abierto y recoger de cada orientación lo que pueda ser interés, lo que pueda ser más beneficioso en función del problema que te plantea el paciente que tienes, ¿no? Entonces yo creo que hay que ser abierto en ese sentido, pero lógicamente respetando que es un profesional de psicología tiene una orientación cognitivo-conductual o una orientación psicoanalista y no se sale de los estándares del psicoanálisis o de la orientación cognitivo-conductual, no hay ningún problema, ¿no? Pero creo que también es bueno porque abrir un poco, porque yo creo que es mucho más fácil trabajar así. Señor Torres, ¿cómo está el tema de los refugiados ucranianos? ¿Quiénes novedades hay? Bueno, eso es un tema interesante, porque yo quiero recordar que cuando se inició la guerra fuimos muy solidarios, porque yo creo que nuestra comunidad autónoma es muy solidaria,
y yo creo que esto hay que agradecerlo. Nos hemos volcado siempre cuando ha habido una situación de estas características y vinieron muchas familias ucranianas aquí a Mallorca, ¿no? Nosotros, desde el minuto uno, ya planteamos al Gobierno Balear y a las instituciones de que era necesario, además de todo el apoyo que iban a recibir, pues a nivel social, a nivel económico, a nivel laboral o a nivel de trámites de cualquier tipo, el apoyo psicológico. Precisamente porque son personas que han tenido que huir de su país, no de forma voluntaria, sino obligado también por la guerra, y en qué condiciones han tenido que salir, dejando aparte de la familia, básicamente marido, pareja, hijo, hermano, mayor de edad, dejándolos en Ucrania en la guerra. Un trauma. Entonces, las familias han venido con muchos traumas, con estrés postraumático, con miedo, con pánico, y a esto lo sumamos a que han aterrizado en un país completamente diferente, con unas costumbres diferentes, un idioma completamente diferente, y esto no fue fácil. Nosotros, bueno, no sé si a veces pues nos adelantamos o no, porque igual vemos un poco lo que va, pues cómo van a desarrollarse los acontecimientos, planteamos la importancia de que hubiera un dispositivo de atención psicológica a las familias ucranianas. Al final, pues fue gracias a la colaboración económica de una entidad bancaria, de una correduría de seguros y de una empresa que nos ayudó a poner en marcha este dispositivo, porque nosotros, evidentemente, como colegio, no tenemos esa capacidad económica para destinarlo a esto, porque aparte que no es nuestra función destinar una partida económica a esa situación, porque creo que no nos corresponde. Este dispositivo ha estado funcionando muy bien durante este año, gracias a esta partida económica. Hemos atendido pues a unas 25 familias y una media pues de unas 100 personas, porque hemos atendido a varias personas de cada núcleo familiar, y estamos preocupadísimos porque la realidad de ellos es muy dura a nivel psicológico. En donde aún ahora, después de un año, sigue habiendo demanda. Tenemos un problema, y yo lo voy a poner sobre la mesa porque creo que nos corresponde. Ese programa ahora está en stand-by, porque la partida económica que sustentaba este proyecto pues ha finalizado, porque además nosotros como colegio tuvimos que también poner una intérprete para poder atender a esas personas en su idioma, porque si no era imposible, ¿no? Está en stand-by. Nosotros hemos trasladado al Gobierno Balear, a la Consejería de Sanidad y a la Consejería de Bienestar Social, pues que sería muy necesario que hubiera una implicación para poder dar continuidad a este programa. Hay familias que están en espera de poder recibir tratamiento psicológico. Hay familias que el tratamiento psicológico que están recibiendo está en stand-by. Y eso no es bueno. No es bueno porque nos hace sentir mal a todos, es muy incómodo que una familia que está recibiendo tratamiento psicológico, además situaciones muy duras, que hay que conocerlas para conocer la realidad de esas familias. Porque no es llegar aquí, me integro y estoy bien. Realmente es durísimo. Si me permitís medio segundo, en fin, entre multitud de situaciones muy duras, fue muy dura la situación de una adolescente que nada más llegar, pues entra en un instituto y a los dos días tuvo que salir por acoso escolar. Eso es muy duro. Sí. Entonces son situaciones que luego esto hay que trabajarlo. Hay que trabajarlo. También habría que plantearse cómo fue la inmersión de estos menores y adolescentes en los centros educativos. Porque habrá que escuchar a los docentes y que digan cómo se hizo esta inmersión y qué herramientas se les dio para poder gestionar adecuadamente. No sé si se gestionó adecuadamente. Lo que yo sí sé es que la gran mayoría de las demandas nos vienen de centros educativos, de situaciones muy duras y muy difíciles, que después se extrapolan al resto de la familia, porque cuando hablas con el menor o el adolescente, luego hablas con la familia y te das cuenta la mochila que han cargado encima desde que tuvieron que huir. Qué duro. Marta, por favor.
Bueno, a mí, obviamente, por mi especialidad me preocupa el tema de las adicciones y, como comentaba anteriormente, ya de niños, bueno, las adicciones ya no solamente es consumo de sustancias, sino que está presente en muchos ámbitos, ¿no? Y obviamente las redes sociales, el uso de la tecnología, los móviles y tal, está incrementando mucho las adicciones, y creo que es una realidad futura que nos vamos a encontrar muy problemática, ¿no? Entonces, no sé en qué medida los recursos que tenemos públicos para hacer frente a esto son suficientes, o tenemos todavía que... ¿Qué podemos hacer en este ámbito? Porque... Yo creo que desde el ámbito público se está trabajando, desde el ámbito educativo, desde el ámbito sanitario, pero yo creo que no basta. Los datos están ahí. Lo que comentábamos antes, el índice de adicción a las nuevas tecnologías, a las tablets, a los móviles, va aumentando cada vez más. Es verdad que es un muy buen recurso. Hay algunos colegios que desde los 4 o 5 años ya no se da el cuaderno, ya se da el iPad, ¿no?, o la tablet, ¿no? Está muy bien, porque yo creo que esto es que no podemos obviarlo, sí, eso es así. Pero luego hay que controlar todo eso, lo comentábamos antes, eso se debe controlar y tiene que haber muy buenos recursos y medidas de prevención. Hay que trabajar la prevención desde el colegio, desde edades tempranas, porque luego con 15, 16, 17 años, ¿qué prevención vas a hacer? En fin, es que es imposible, ya está como perdido, ¿no? Entonces hay que trabajarlo, y ahí yo creo que en la misma línea tiene que ir el centro educativo y los padres. No deleguemos todo en el centro educativo, no deleguemos todo en el profesorado, porque el profesorado ya tiene bastante con hacer sus funciones de profesor o de profesora, porque son funciones muy, muy, muy complejas, muy complicadas, claro, como para encima que tenga que asumir pues funciones de padre, de madre, de orientador, de profesional de psicología y más cosas todavía, ¿no? Entonces, hemos de implementar muchísimos más recursos. Por eso podemos enlazar con lo que comentábamos de que ese profesional de la psicología, entre otras funciones, también puede hacer esa tarea, esa labor de prevención, por ejemplo, en el tema de las adicciones. También, y también de visibilidad, ¿no?, del problema, claro, porque muchas veces pasa desapercibido, no solamente, claro, en los adolescentes, que es bastante obvio que pase desapercibido, pero en edades más adultas también. Efectivamente, efectivamente. Joan. Una de les funcions d'un col·legi professional, com és que vostè presideix, és controlar l'intrusisme, no? És a dir, que aquella activitat en concret es faci per part de professionals que estan facultats per realitzar aquella feina. Volia saber si l'intrusisme és un problema important dins la seva professió, les Illes Balears, i fins a quin punt, al marge de la gent que pugui exercir sense llicència, que és un cas clar d'intrusisme, vostès també consideren intrusisme l'aparició de noves figures, no?, que s'han anat posant de moda darrerament, coaches emocionals, entrenadors o assessors que ajuden a les persones a trobar-se millor. Si vostès consideren que aquestes noves figures també, en certa forma, són una manera d'intrusisme. Rotundamente sí. És verdad. Una de les funcions del col·legi és el control de l'intrusisme. Y eso lo estamos haciendo desde hace ya muchos años, en donde nuestro lema o nuestro mantra, por decirlo de alguna manera, es tolerancia cero con el intrusismo. Ya estamos en ello. Desgraciadamente, con la pandemia, la ciudadanía se volvió muy vulnerable a nivel psicológico, y ahí han aparecido pues muchas figuras que nada tienen que ver con la psicología, y que han utilizado la vulnerabilidad de la persona para trabajar con ella, entre comillas. Yo creo que nos queda aún por hacer sobre ese tema, porque hemos de regular esa situación. No puede ser que empiecen a, lo voy a decir claramente, a pulular figuras que no sabemos qué son. Como yo el otro día estuve leyendo, acompañante emocional. Alguien me va a tener que decir qué es eso de un acompañante emocional, coach emocional, cosas de ese tipo que confunden a la ciudadanía. ¿Qué significa eso?
que la ciudadanía, cuando va un profesional a la psicología, tiene todo el derecho a pedirle el número de colegiado. La mayor garantía de que va un profesional de la psicología es que este profesional esté colegiado. Si no está colegiado, ya tenemos un problema, porque no se puede ejercer sin estar colegiado. Y si tiene dudas, la persona, si tiene dudas, o que no le inspira confianza a esa persona, o porque ha visto, dicho coloquialmente, algo raro, algo que me chirría, como desgraciadamente hemos tenido que oír muchas historias de ese tipo, tiene que llamar al Colegio Oficial de Psicología y pedir si esa persona está colegiada o no. Yo creo que esto es lo mejor. Hemos de concienciar a la ciudadanía que deje de ir a gente que son charlatanes, que venden humo, que son gurús, que son magos, que son gente que vende humo en ese sentido, ¿no? Y estamos jugando con la salud psicológica de una persona, sobre todo que está en una situación muy vulnerable y que muchas veces esa persona se agarra a un clavo ardiente. Entonces, es muy peligroso. Con lo cual, yo creo, y ahí nosotros, ya digo, tolerancia cero, y de hecho, o sea, todos los casos que nos está llegando los ponemos en manos de nuestra asesoría jurídica y a partir de ahí se inicia todo un procedimiento para que esa persona pues deje de ejercer, deje de publicitarse o deje de hacer negocio con la gente vulnerable. Senyor Degà, hi ha psicòlegs suficients a Balears? Estan satisfets damunt de la demanda de la salut mental que precisa la població ara mateix a Balears? A nivell públic no. A nivell públic falten professionals de la psicologia. La realidad la tenemos ahí, en el ámbito público faltan psicólogos especialistas en psicología clínica. Tenemos un ratio de entre 5 y 6 psicólogos especialistas en psicología clínica por cada 100.000 habitantes, cuando la media europea se triplica. Estamos hablando a nivel europeo una media de 18 psicólogos especialistas en psicología clínica y ya no hablemos de los países nórdicos que están por una media de 24. Entonces, algo está fallando en ese sentido para que nosotros estemos, no digo a la cola, pero que no estemos en primera línea. Eso es una demanda que estamos haciendo desde el Colegio Oficial de Psicología de que se debe resolver ese problema. Más ahora que estamos demandando que haya profesionales de la psicología en atención primaria. Entonces, si la respuesta es que no hay profesionales, psicólogos, especialistas en psicología clínica para cubrir esas plazas, pues busquemos una solución. Y no será una solución que nos vamos a inventar. Hemos de ser valientes, hemos de empezar ya a pensar en la ciudadanía. La ciudadanía le da igual. Lo que quiere la ciudadanía es ser atendida. No de aquí a 3 meses, o 2 meses, o 4 meses. No, quiere ser atendida ya. Entonces tomemos una decisión como ha tomado pues otras comunidades autónomas, como Cataluña, que fue la primera que tomó una decisión en ese sentido, como la Comunidad Valenciana, como Canarias, Navarra y otras comunidades que se están sumando ya, en donde ante la falta de profesionales, psicólogos, especialistas en psicología clínica, entonces se ha recurrido a la contratación de psicólogos generales sanitarios, es decir, psicólogos que trabajan en el ámbito de la salud a nivel privado, no en el nivel público. Pues a lo mejor es una alternativa y yo creo que hay que ser valientes porque no podemos dejar a la ciudadanía a merced un poco de tenemos plazas suficientes, tenemos psicólogos, no tenemos psicólogos. Eso es un debate que vamos a tener que resolverlo, ¿no? Y ese es uno de los objetivos que como colegio vamos a estar ahí porque creemos que hay que resolverlo ya. Y volviendo a lo del principio, lo que hemos dicho, no es un capricho de la ciudadanía. La ciudadanía no le hagamos partícipe de ese problema. ¿Hay carencia? Busquemos una solución. Dejemos ya de debatir tanto y busquemos una solución. I senyor Degà, ara que en poques setmanes seran eleccions i tots els col·lectius per ell que fan una carta als Reis, tots els partits se reuneixen amb sindicats, amb empresaris, amb col·legis professionals, vostè imagina que també ha escoltat
o millor dit, ha pogut expressar les seves opinions en els diferents partits, ha notat que els partits polítics prenien nota, perquè vostè ja ha passat molt molts processos electorals autonòmics cada 4 anys i ja sap que a vegades fan la ronda com per fer el programa electoral però després no compleixen. Nota que els polítics estan pendents de salut mental i psicològica? Bueno, nosotros lo hemos hecho al revés. No hemos esperado a que nos llamen. Nosotros hace 2 meses elaboramos un documento con toda una serie de peticiones o propuestas que queríamos que se incluyeran en los programas electorales de todos los partidos políticos con representación parlamentaria. Entonces nosotros fuimos, hablamos con todos los partidos políticos y tomaron buena nota de todo lo que les planteábamos. Luego, evidentemente, eso se tendrá que ver reflejado en el programa electoral. Sí tengo que decir, porque es lo que toca, que había mucha preocupación por el tema de salud mental. Y yo creo que todos los partidos políticos, independientemente del color, todos tenían muy claro que había que afrontar ese problema, que era un problema que estaba sobre la mesa, el tema de salud mental. Y así lo hicimos saber. Entonces yo creo que habrán recogido esa propuesta. Luego no perdemos ocasión, lógicamente, como el otro día que se nos invitó por parte del PSOE a acudir a un encuentro que hubo sobre el programa electoral en donde de temas de salud, en donde planteamos también esa necesidad de la salud mental y de atajar ese problema que cada vez va más desgraciadamente. Ens queden uns 8 minuts de programa. Marta, endavant. Bueno, otro tema preocupante es el ámbito sanitario, ¿no? Cada vez ahora empiezan a haber más psicólogos en centros ambulatorios. Y ¿cómo está este tema y qué inversión tenemos para esto? Bueno, en atención, ¿te refieres al ámbito público? Sí. Bueno, en atención primaria no es que haya muchos recursos. A fecha de hoy hay 3. Se planteó en su día, era desde la consellería, que se había planteado, pues creo que unas 22 o 24 plazas, me parece, ¿no? La realidad es que hoy se han cubierto 3. Entonces, quedan muchas por cubrir. Es lo que comentábamos antes. Pues busquemos una solución, porque no está cerrado el tema. En fin, sigue estando ahí. Hay una carencia. Entonces, y eso lo está pagando la ciudadanía. Entonces, hemos de seguir trabajando en esa línea. Nosotros hemos tenido muchas reuniones con la Consejería de Sanidad respecto a ese tema y con el responsable del plan del coordinador autonómico de salud mental, Oriol Lafau, y son conscientes de esa situación y a mí me consta que están trabajando en esa línea porque quieren resolverlo. Pero yo creo que no podemos poner la primera marcha, hay que poner la quinta, porque el tiempo va corriendo y el tiempo corre en contra de la ciudadanía. Entonces, hay problemas que se están enquistando, hay problemas que se están cronificando y no nos podemos permitir ese lujo de tener a la ciudadanía así. Yo no soy catastrofista, ni mucho menos. La verdad es que siempre he sido muy optimista, me gusta ser positivo y me gusta ser pragmático también y ser muy operativo, ¿no? Pero entonces yo creo que hay que seguir trabajando en esta línea. Joan, se darrere. Una pregunta com a mitjà de comunicació. Creu que els mitjans tractam com hauria de ser la salut mental i en concret la conducta suïcida? I li dic perquè hi ha hagut sempre un debat en els mitjans sobre si s'ha d'informar o no de suïcidis. No? Quan hi ha una mort per suïcidi, hi havia fins fa un cert temps un compromís tàcit de no informar. Ara sembla que la tendència és la contrària, no? Que se defensa més que se'n parli del suïcidi per fer-lo present a la societat. Quin és el seu punt de vista? M'havia equivocat i queda 1 minut i mig de programa. Ja. Bueno, pues yo creo que está muy bien esa visibilización. Lo que pasa, no pasemos de un extremo a otro. Hay que informar del suicidio, pero con mucha cautela. Empecemos ya a no poner la ubicación, características personales de la persona. No hubo cosa peor que el suicidio que hubo en unos almacenes en donde se dio información personal, sanitaria, de esa persona. Eso no se puede hacer. Hemos de informar, pero dentro de unos parámetros en donde preservemos la intimidad de esa persona y, ojo, de la familia también. Entonces creo que es bueno informar, pero de forma adecuada.
Javier Torres, ha estat un plaer conversar amb vostè. Com sempre, ja deien que els 40 minuts passen molt, molt ràpids. Demasiado ràpido. Moltes preguntes, perquè s'ha de dir llegir última hora xerrant del cas de Nou Obregón. Era una pregunta interessant, perquè molta gent se demana què està passant, però ja haurà de ser una altra ocasió, perquè en queda fora temps. Un plaer conversar amb vostè. Sort en aquest nou mandat, ja són molt d'anys, i això vol dir que el col·legi està en bones mans. Gràcies, fins una altra. Muchísimas gracias a vosotros. Gràcies, Javier Torres. I també convidant ràpidament Marta de la Cruz i Joan Sastre, que avui ens han acompanyat en aquest temps de tertúlia. Gràcies i fins una altra. Gràcies a vosaltres. Gràcies. I a tots vostès, com sempre els hi deim, tornem dimecres que ve, s'han de cuidar molt aquesta setmana i dimecres que ve tornarà una nova cita aquí a Figui Televisió de Salut i Força. Gràcies.